una persona d'entre 25 i 45 anys de nivell cultural i econòmic mitjà alt. Destaca el col·lectiu de gent gran que caminen per la Via Verda a l'entorn del seu municipi per motius de salut o de lleure. Un altre grup nombrós són les persones que l'usen per la seva mobilitat quotidiana, ja sigui per anar a la feina o a l'hort proper. També des de fa pocs anys i gràcies al nou aeroport de Girona-Costa Brava són cada cop més nombrosos els turistes que visiten la demarcació i practiquen senderisme o cicloturisme. Oh, feeling afraid of the same thing, but there's nothing to lose. Cause we're all on a bike and we're cycling through, getting off on our injuries. But you gotta get back on it and live it, to love it, and live and love life. Cause we all keep the bucket in the end, All the girls keep the bucket in the end, A fi de facilitar l'accés als serveis que necessita la pràctica del cicloturisme, el Consorci aglutina diverses empreses de serveis i en garanteix la seva qualitat. Just a tocar de la Via Verda hi trobem punts de lloguer de bicicletes, tallers de reparació i tot allò necessari per al ciclista. Sense oblidar els establiments de restauració que poden anar des de l'àpat casolà fins a la degustació de la gastronomia més selecta del país. El visitant que desitja preparar-se a la seva sortida amb antelació disposa d'una magnífica eina informativa, la web viesverdes.org, on pot trobar tota la informació dels serveis que s'ofereixen i una àmplia oferta d'allotjaments. A més, amb la web també es pot saber si hi ha alguna incidència en algun punt de la ruta, es poden saber les últimes notícies relacionades amb les vies verdes i també si s'organitzen algun tipus d'activitats populars. A més, es pot trobar informació de cada municipi amb la descripció i les fitxes tècniques del tram de la ruta i les zones d'interès visitables. A més, l'usuari pot consultar mapes, descarregar-se butlletins electrònics, fulletons informatius, comprar la guia especialitzada o el DVD, deixar la seva opinió i fins i tot fer un vol virtual. Aquesta nova eina del Consorci permet a l'usuari sobrevolar les vies verdes de Girona, des de Ripoll fins a Sant Feliu de Guíxols, aturar-se en els punts d'interès, baixar i acostar-se al terreny o, si més no, tenir més coneixement dels serveis públics i privats que s'ofereixen. Un cop hem organitzat el nostre viatge, podem arribar a les vies verdes en vehicle particular o en transport públic. Una porta d'entrada, com hem dit, és l'aeroport Girona-Costa Brava, que ens acosta arreu d'Europa, on la tradició del cicloturisme està ben consolidada. El tren ens apropa fins a les poblacions de Ripoll, a la ruta del ferro i del carbó, o a Girona, punt d'unió entre les dues rutes del carrilet. Per poder obtenir més informació sobre les vies verdes, el Consorci ha reeditat una guia on s'expliquen tots els diferents recorreguts. A més, en col·laboració amb el Patronat de Turisme de la Costa Brava i Girona, cada any s'edita un fulletó informatiu que es pot trobar a les oficines de turisme. A més, qui estigui interessat en conèixer més a fons la història de les vies verdes pot trobar molt amè un DVD titulat De Via Fèrria a Via Verda, un documental on s'explica la història dels diferents trens petits que recorrien les comarques de Girona i la seva actual transformació en les vies verdes. El documental també permet descobrir diferents traçats que configuraven la xarxa ferroviària, com per exemple el tramvia que anava de Palamós a Flaçà, el carrilet que anava de Sant Feliu de Guíxols a Girona, el carrilet que anava de Girona a Olot i també el ramal de via ampla que anava de Ripoll a Sant Joan de les Abadeses i arribava fins a Toralles, on recollia la producció de les mines d'Ogassa per fer-la arribar a l'àrea industrial de Barcelona. El DVD, a més, també ofereix la possibilitat d'observar imatges històriques, escoltar testimonis orals i conèixer les raons per les quals van desaparèixer aquestes xarxes ferroviàries. A més, el paisatge gironí, com ja veiem, encara té un testimoni de l'existència d'aquests traçats de la via, que actualment són els espais oberts que ens ofereixen les vies verdes de Girona. I bé, fins aquí el nostre programa d'avui. Gràcies per la seva atenció i fins la propera.